libros y a la literatura y a la lectura. Por ejemplo, yo que soy hombre blanco y europeo, tendente a la obesidad y a la comodidad de la sociedad urbana y occidental, entre otras muchas cosas, ya que no es només una o dos cosas, he sido capaz de sentirme un egipcio en el callejón de los milagros de Naïf Mahfouz, una mujer dominada en la salvaje de Isabel Simón, un jugador empedernido de la mano de Dostoyevsky, un enamorado convulsivo en los poemas de Neruda o Estellés, o un Phileas Fogg viajando por el mundo. I ara deixo ja, amb la lectura del fragment anterior, la primera idea, la necessitat de consumir ficció per aprendre. I passa a la segona, que anuncia de la manera següent. La necessitat anterior no és només una necessitat individual, sinó també col·lectiva, la necessitat de la ficció per aprendre. Els pobres necessiten l'existència d'una narrativa, d'una